Hola. Sí, hi ha el Max. Sí, és a la cuina, allà al fons. Gràcies. Hola. Què hi fots aquí? Volia parlar amb vosaltres. És sobre el Sergi. Ha descobert alguna cosa? No ho sé, però cada dia m'està més al damunt i ja no sé què fer. Tinc la sensació que controla tot el que faig i crec que està notant alguna cosa. Suposo que no se t'acudirà explicar-li tot el que va passar amb el Radovan. Tu penses que sóc idiota? No seria el primer cop que parles massa. Iago. No sé, Clara, però pel que expliques només podem esperar. No, Max, jo no puc esperar més. Això m'està tornant boja. Hem d'esbrinar què sap el Sergi. No, això és impossible. Per tu i per mi potser sí, però per Iago no. Però què dius? Segur que tu tens contactes que et poden informar. Si la policia va darrere el Radovan, ells en sabran alguna cosa. Sí, si parlo amb els meus contactes potser aixeco la llebre. Me l'esquerro jo, saps? Sisplau, ets l'única persona que em pot ajudar. No veig per què ho hauria de fer. Perquè ja estem tots emmerdats. Sí, per culpa d'aquí. Mira, no em facis parlar, eh? Voleu parar? No, Max, et un morro que s'atrepitja. Espera, Clara, un moment. No hauria d'haver vingut a demanar-vos res. Què vols ara? He fet un parell de trucades. El Radovan està a la presó. L'han enxampat? Sí, no va patir per res. L'han fotut allà per un tema d'uns cotxes de luxe. Ningú l'ha relacionat amb les joies. Estàs segur? Seguríssim. Si el Sergi t'està investigant no pot ser per això. Iago, t'agraeixo.